I a Pollença, l'associació Racó de Tramuntana ha preparat per avui vespre una bona festa, amb ballada popular inclosa. Allà és la nostra companya Neus López. Neus, conta-mos, que ja ha començat la festa o no? Encara no, però ja estan ben preparats. Ja sents, hi ha part dels músics a darrere, a poc van venint els altres i es prepara la menjua, que tot una us la mostrem, perquè el sopar és econòmic i té molt bon aspecte. Però per saber una miqueta en què consisteix aquesta festa de Racó de Tramuntana, tenim a veure l'organitzador, en Joan Llorenç. Joan Llorenç, t'has ficat en aquesta festa, aquest truc, què és això? Bueno, pues és una festa que intentem fer cada any, o volem fer cada any, en principi des de l'associació, organitzada nostra, i per fer una festa oberta en un poble i en les coses que ens agraden a nosaltres, com és un ball de bot i acompanyat d'un bon sopar. I a més, tu per mi també fas de músic? Jo faig de músic i he tingut un petit accident, perquè l'Ajuntament de Pollença té gent que no és molt col·laborador a les associacions i ens hem de muntar l'escenari, l'hem hagut de traginar i hem tingut un petit accident. Ara veurem si... I aquesta flauta travessera? Ho intentarem. Beníssim, mira, anem allà perquè tu col·labores en la música, però hi ha una part ben important i és el sopar, no, Álvaro? I doncs anem a veure aquestes nines i dones que fan una feinada i ja veus en què consisteix aquest sopar. Mem. Hola. Hola. T'he vist fer feina ja des de fa estona. Des de fa estona, sí. Des de les 7:30 ens hi hem posat, o més. Ells són des de les 4 i hem fet 200 pambolis, però encara en queden 100, perquè venen més de 300 persones. Ja n'heu fet 200, me deien, no? Sí, sí. Mem, i què li posau en aquest pambolis, per aquí? Li posam olives, 3 llesques de pa per fer un pamboli i perquè sigui més bo li hem posat formatge i jamón serrano. I aquí va bé perquè no és massa car. Mem, què mos costa aquest? Si volen comprar aquest pamboli esticat? Pues el tiquet costava 5 euros, però en poden venir a comprar encara a partir de les 8:30. I què trobarem? Què fareu després? Ballareu, no, Álvaro? Sí, després hi ha ballada popular. Quanta gent balla, més o manco? No tinc ni idea. Ara mateix s'ha posat molt de moda això de ball de polles, hi ha molta gent que ve a ballar avui. I aprofitareu això. Ballada, què fareu primer? Jo crec que s'anirà fent la mateixa ballada, qui vulgui sopar podrà sopar i qui vulgui ballar, ballarà, perquè tenim molt d'espai enguany per poder ballar i podrem passar una bona estona i un bon vespre. Jo ho crec en això. I Elisabet, encara tenim temps, ja ho has sentit, nosaltres quedarem per aquí, menys si podem pegar un cop de mà i aprendre a ballar una miqueta, perquè menys, Sergi! Jo, Neus, crec que sí, menys necessiten la teva ajuda, perquè amb aquesta cadena de muntatge de pambolis que tenen, jo crec que una mà no els hi sobrarà, eh? Saps què passa? Que tu ja saps que el meu no és això de cuinar. Però un pamboli sí que el sap fer, no, Álvaro, Neus? Bé, sí, no direm que no, ens hem de batre una miqueta millor. I doncs, ja t'he dit, nosaltres quedarem per aquí. Els nins, no ho veus, però els nins també col·laboren, van duent els plats cap allà perquè se vagi col·locant tot, i d'aquí una estoneta supos que podrem fer una bona ballada, que això de ballar ja me va una miqueta millor. I doncs, Elisabet, després te contem una miqueta més. Molt bé, Neus, moltes gràcies. Tornem d'aquí una estona a Pollença, i ja hem vist abans a la Neus per Pollença, on aquesta nit també tenen festa i ball. Anem a veure com està l'ambient ara mateix. Neus, que ja està avançada la cosa, o no? Ja ho veus, aquí ja comença la bauxa de veres. Aquí dalt tenim el grup de música que ja comença a agafar forma i s'estan preparant. A darrere, els nins que ja mos ballen, les xeremies. I no te pensis, el club de fans i tot. Amb els bunyols, que ja mos han anat a comprar bunyols, encara li queden. Encara per tu, reina, dos n'hi ha, un per tu i un per ell. Beníssim. Elisabet, ara quan acabem, queden. Queden un per ell, no, per tu. Per aquí també mos han dit que mos segueixen molt, han vingut aquí cap a la festa, no, Álvaro? Sí, m'agraden molt les festes vostres i us xerrai les festes de Pollença. Beníssim. I de continuem per aquí i anem també a veure on era en Joan. Joan! Uepa, anem encalçant, Joan, que mos conti una miqueta. Mem, què tocareu avui vespre? Avui farem una actuació de cançons nostres, principalment, i un pot de música popular. O sigui, ball de bot, que diríem. I me deies que així mateix sí que la gent balla i... Sí, mira, nosaltres fa 3 anys que formem part d'aquesta agrupació, que vam muntar, que som músics de Racó de Tramuntana, i la veritat és que ens són bastant de pobles, i mai m'hagués pensat abans que realment la gent li agrada tant la música aquesta, aquest tipus de música. És ben nostre i aquí... És ben nostre, però
la veritat, hi ha un sentiment molt arrelat amb això. Sí. M'ho han dit, perquè aquests nins són ben joves. Des de quan fa que balles? Fa 5 anys. Si mateix t'agrada molt. Ué, hem hagut a posta, els deixam per aquí ballant, i ja ho sents, anem a veure també els xeremiers que no han aturat. Ara t'interrompiré. No ho ha aturat avui, no, Herberà? No. I ara queden encara tot el vespre per endavant. Sí, ara hem començat amb aquests zones, ara després hi haurà grups que han de sonar a la ballada i entremig nosaltres seguirem sonant les xeremies per animar i perquè tota la gent que vulgui ballar ho faci. Beníssim. I doncs jo crec que ja mos han dit que tocaran, que ballaran, que mos conviden a sopar i mos donen bunyols, així que, si te pareix bé, Elisabet, nosaltres anem aquí a pegar una mossegada i veure com continua la festa i vos deixam aquí goitant en aquests nins que ho fan, ja ho veus, la mar de bé. Molt bé, Neus, passa-te bé, en aquesta festa, que fa molt bona cara.